Viatjar, conèixer altres ciutats i altres persones sempre és positiu per a la formació com a professionals i també per al desenvolupament personal. Estos diplomes posen en valor les vostres capacitats, confirmen la vostra idoneïtat per a integrar-nos dins un teixit productiu nou, sostenible, innovador, com a tècnics en conducció d'activitats esportives. Felicitacions a totes i a tots. L'altre motiu són els 25 anys que l'IES Districte Marítim compleix portant a terme aquests intercanvis que formen part dels programes europeus i que permeten als estudiants de posar en pràctica a altres països tot el que s'ha après a classe. D'ençà de la darreria dels 90 fins al 2022 heu aconseguit que més de 500 estudiants hagin aprofitat aquesta oportunitat única per a participar en una experiència que els ha convertit en professionals més emprenedors i més qualificats en l'aspecte lingüístic, que tant permet ampliar el camp d'acció.